Tot i els problemes institucionals i que tampoc no s'han fet grans fitxatges, els seguidors mallorquinistes no perden les ganes d'animar el seu equip. Segons el club, ja hi ha hagut 10.000 socis que han renovat el seu passi. I el Real Mallorca ha posat en marxa avui de matí la segona fase de la campanya d'abonaments, en la qual els socis poden triar els seients que han quedat buits, un pic acabada aquesta primera fase de renovacions. Hi ha hagut una bona freqüència d'aficionats mallorquinistes a l'oficina d'atenció al soci. Avui midi he pogut comprovar que no tan sols hi ha hagut renovacions o socis que han cercat una ubicació millor, sinó que alguns també han donat d'alta altres amics o familiars. I això tot i no anar a Europa, circumstància que n'hi ha que no troben tan dolenta, per mirar d'aconseguir l'objectiu principal, la permanència a primera. I bueno, està bé, no veurem el moment que fa, és un any complicat. Hagués estat guapo anar-hi, però tampoc hi havia molt de plantilla, ni estava l'assumpte un poc fotut per anar-hi. Tampoc no ha estat... Ha estat fotut no anar-hi, però no anirà malament.